Senyors, senyores, animals i demés, benvinguts! A veure, Xentola, una introducció ràpid. Primer que res, hola a tots i simplement la secció esta nova que m'he inventat és agafar en la pàgina web de l'ASC, o en la xarxa social o com li vulgueu dir de l'ASC, he anat mirant per ahí, robant-vos algunes preguntes i he contestat les que més m'han paregut de la manera més graciosa possible, així que res, vos deixo a tots vosaltres en la nova secció. ¿Cómo se distinguen los chistes malos de los chistes buenos? Pues mira, si sóc sincer no sé contestar aquesta pregunta. El que està clar és que tot el que se va veure a continuació són xistes roïns i absurds, o sea que si lo que busques és humor bo i saps més o menys com és, així no el busques. Gràcies. ¿Et consideres bona persona? Sí, la veritat és que jo me considero bona persona i tal, i no sé... Espera un moment, per favor. Però vols parar ja de fer soroll o què? Hòstia, tu què vols? Que te torne a pegar o algo? Que ya sé que eres mon pare, pero que me la bufa, que yo te avento una hostia y te tire per la finestra, que a mí me da igual. Es que hostia. ¿Cuál es la canción de reggaetón que más te gusta, papi? Oh, sí, claro, el reggaetón. És tot fem. ¿Cómo te gustan los abrigos? M'agrada que siguen abrigats. I ja està. T'agradaria fer un 69? Home, sí, la veritat és que sí. De fet, espera. Ja està. Llamamos bebida a la bebida incluso antes de beberla. A veure, no sé per què, però... Pensa, tu saps per on collons pot haver passat ixa aigua? Imagina't que l'embotellador li ha pegat per clavar-se-la pel nas i després posar-te-la en la botella. Bebida, bebida. ¿Cuál ha sido la última vez que has bailado? ¿Qué? Cuando tienes problemas, ¿a quién pides ayuda? Jo, ajuda, per favor, jo mai necessito ajuda. No sé, sóc completament independent. ¡Mamá! ¿Cuál es la mejor noticia que podrías recibir ahora mismo? Españoles todos, Rajoy ha muerto. ¿Qué piensas sobre el clonaje humano? No sé, jo penso que és una cosa que està bé, no? Perquè tu és com el progrés i tal, i el futur, no? Penses? Home, sí, doncs gràcies a això la veritat és que podem conviure els dos, no? Encara que tu sigues un puto solitari de merda que no tens a ningú, ara me tens a mi, això està guai sempre, no? Jo ja ho he dit, sí, just això ho dic jo, sí. Ara ja sols comentar-vos que si vos ha agradat, perfecte, compartiu-lo i doneu a m'agrada si és que voleu, i si és que voleu que el veig a més gent, que sempre està guai i sempre ajudeu molt, i que si algú me vol fer alguna pregunta en especial per a que la conteste en la pròxima vegada que faça este tipus de vídeo, simplement que me la deixen en els comentaris, jo la contestaré encantat, i res més, fins una altra, Xentola.